Anem a veure les primeres passes per crear una classe Google Classroom. El primer seria anar al nostre correu, jo ja hi estic identificada, anaria en els puntets on surten totes les aplicacions que nosaltres podem utilitzar dins Google, i anem aquí i em diu Google Classroom. El primer que veurem serà totes les classes que jo tinc en aquest moment, però si ara jo em volgués crear la primera o una altra, vaig aquí, crear una classe, puc entrar a una classe des d'aquí o puc crear una classe, que és el que vaig a fer. Li poso nom en aquesta classe, secció assignatures o no ho omplirem, però el que és obligatori és el nom, i la cream. Tarda una miqueta, però automàticament després ell ja tria en aquests moments, tria la imatge que vol posar i dona el format en totes les parts que té una classe de Google Classroom. Una volta la tinguem creada, el següent ens familiaritzarem un poquet en totes les parts que té una classe de Google Classroom i veurem com ho fem. Mireu, aquí per defecte us he agafat aquesta imatge. Aquí veiem que té un codi de classe, ja té un enllaç Meet que el podem generar. Però primer anem a conèixer un poquet l'entorn. Tenim el tauler d'activitat, que és el primer que s'obre sempre. Aquí tenim tot el que és per comunicar-nos en la classe des d'aquí, aquí si hi hagués tasques pendents ho posaria, aquí si vull escriure alguna cosa. Si anem a treball de classe, aquí hi haurà tots els temes que anirem creant en les tasques que posem. Persones. Aquí és la primera feina que farem. Aquí tenim que podem afegir professors. Per exemple, aquí diu convida professors. Si nosaltres convidam un professor, el que passarà és que ell tindrà el mateix poder que tu, excepte poder suprimir la classe. Jo convido a un professor, rebrà la invitació, convidat en el seu correu, i quan ho accepti ja serà un professor amb els mateixos drets en aquesta classe d'editar, penjar tasques, fer feines que jo mateixa. Com podem afegir alumnes? Doncs exactament igual. Entrar amb els alumnes, amb el codi que ells tinguin, i amb aquest codi que ells tinguin has de convidar. Ells mateixos rebran, en aquest cas, en el correu hauran rebut això i poden entrar posant el codi que jo he posat a l'inici, que jo he posat, no, que mos hem trobat, aquest codi d'aquí, o bé, diguéssim, acceptant aquest correu. Podem afegir tants alumnes com vulguem. Si anem a accions dels alumnes, veiem que els podem enviar un correu o podem suprimir un alumne si ens hem equivocat o si ja ha deixat de venir a aquella classe o si ja no ens interessa que estigui en aquesta classe. És molt important aquesta part, perquè a vegades podem convidar professors per dir mira, volem que el professor de suport tingui accés a aquesta classe perquè volem que vegi les feines de tal alumne. Doncs perfecte. I a notes, aquí tindríem tots els alumnes i les notes que li s'anan posant, que després a un altre vídeo ja veurem com ho fem en això. Si tornem al tauler d'activitat, què tenim? Doncs que aquest tema m'ho la posa ell per defecte. Nosaltres podem seleccionar un tema dels molts que dona. Jo, per exemple, si vaig a art i li poso un tema musical, em posarà aquest tema, però si a nosaltres ens interessa un tema nostre que a nosaltres ens agradi o que ja hem trobat a la web, anem a penja la foto i selecciono una foto que jo ja tinc a l'ordinador. Ara en aquest moment no en tinc cap. Què hem de fer? Doncs anem a les imatges de Google i, per exemple, li poso música. I que és molt important mirar la mida en píxels de la imatge. Per exemple, aquesta imatge ens diu que té 624 per 385. Això no és suficient. Perquè pugui estar a la capçalera de la classe, aquesta capçalera que teníem aquí, és imprescindible que tingui com a mínim 800 píxels d'amplada. Llavors, en cercam una altra, per exemple, aquesta d'aquí. Fixeu-vos, aquesta en té 1200 per 813. Fantàstic. Me descarrego aquesta imatge. I una volta la tinc descarregada, ja la podré pujar com a capçalera. Guardar imagen com. Ja elimino aquesta pàgina i ara me'n vaig a prova i aquí selecciono una foto de l'ordinador, triï aquesta que m'acabo de descarregar.
Com veus, s'està pujant sense cap problema i ara aquí ens dona l'opció de triar quina part de la foto volem. No entrarà la foto sencera perquè el màxim d'alçada de la foto són, crec que són uns 200 o 200, o no sé si arriba a 300. Com veus, he fet aquella selecció i ara se me posa aquí. Per tant, ja començam a tenir un poc personalitzat. Si aquí hi hagués feines posades, aquí ens diria per ordre de proximitat. Per exemple, si tingués una feina posada per dia 7 de juliol, una altra per dia 10 i una altra per dia 15, doncs evidentment us sortiria primer la de dia 7, la de dia 10 tal vegada sortiria i la de dia 15 no sortiria. Per veure tot el que tenim pendent hem d'anar a mostra-ho tot i aquí tindríem el que hi ha per revisar. Comunica't amb la classe des d'aquí, crea programes, respon a publicacions dels alumnes. Si jo aquí volgués posar alguna cosa, doncs ara s'hi poso benvinguts a la classe de música. Aquí podria afegir un document de Google Drive, un enllaç, un fitxer o inclús un vídeo de YouTube. En aquests moments no hi poso res i ja tenim que en el tauler d'activitat ens queda aquest missatge que jo he deixat en els alumnes. En el treball de classe ho veurem a un pròxim vídeo i això és el principal per començar a posar en marxa el funcionament d'una classe de Google. D'acord?